Estimats irreductibles, estem a punt de començar amb l'Alfons Duran-Pich. Alfons, què tal? Què tal, com estàs? El capítol 12 d'aquesta primera temporada dels Irreductibles. Ho deixarem unes setmanes durant el Nadal i després mirarem de reprendre. Estem mirant a veure com. També volem saber una mica com ho veieu vosaltres, cap a on voleu que... Fonamental, és a dir, la comunicació es fa quan hi ha retorn, si no, no hi ha comunicació. Farem així, no, Alfons? Així és de clar. Nosaltres estem treballant amb alguna idea, no? Us la traslladarem, no? Aquesta primera temporada l'hem dedicada a fer aquesta repassada al món, que avui és una mica un bonus track, Capítol 12, després d'haver repassat el món, us en recordeu, fa com 2 mesos i mig, que jo, Alfons, et deia, si ara vingués un extraterrestre a la Terra, veuria que a Ucraïna hi ha merder, a Israel, no? Sí. Començaria, i li vam explicar què passa allà, què passa aquí, i vam després intentar comprendre els actors de tot això, la Federació Russa, els Estats Units, Israel, la Xina, Europa, no? La setmana passada parlàvem de l'Orient Mitjà, no? D'aquest polvorí del planeta, amb tots aquests elements en joc, no? El petroli, el gas, el luxe, les famílies musulmanes, etc. No? L'estat islàmic, etc. No? Ja ho tenim tot sobre la taula. Jo crec que avui estaria bé veure com tot allò que ens has anat explicant i que és la base de tots aquests conflictes i d'aquestes realitats, com està evolucionant en el dia a dia. No? I, de fet, tens algun document que ja ens explica, no? Ens explica alguna d'aquestes coses. Sí, no? Sí. Jo crec que probablement la notícia més important dels últims 15 dies al món ha sigut una mica la declaració pública del que és el Tribunal Internacional més important del món de Justícia, que depèn de les Nacions Unides. The International Court of Justice és l'òrgan del món judicial de més rellevància, que ha dictat un comunicat que expressa el següent. I tiro una mica enrere. Quan la Federació Russa entra amb el seu exèrcit a Ucraïna, estem parlant de febrer del 2022, a pocs dies l'estat ucraïnès, amb el senyor Zelensky al front, acompanyat d'uns 30 estats de l'òrbita occidental, presenten amb el Tribunal Internacional una acció de justícia, és igual com es digui, si és una demanda o una altra cosa, però perquè acusen a la Federació Russa de genocidi. Consideren que aquesta intromissió amb el seu territori s'ajusta a les declaracions públiques que existeixen i estan codificades del terme genocidi. Bé, han passat molts anys, no? Estem parlant de febrer del 22, pràcticament això, el tancament de febrer ja ho teníem preparat, el qual també crida l'atenció. Evidentment, la Federació Russa fa la seva resposta, sempre quan un es presenta, en aquest cas, imagina't una querella, doncs tens dret a dir que no hi estàs d'acord per això. Bé, el novembre de l'any passat, és a dir, novembre del 24, aquest tribunal diu que aquesta reclamació, aquesta querella de l'estat ucraïnès no ha lugar. O sigui, no té raó de ser. O sigui, que la desestima. En paral·lel de quan es produeix això, després de realment de documentar-se, preparar-se, és la Federació Russa la que presenta una querella contra l'estat d'Ucraïna, considerant que ha practicat un genocidi concret. I en aquest cas és molt concret. És un genocidi sistemàtic, ordenat, sobre la població, sobretot del Donbass i del Donetsk, la població de cultura i de llengua russa. Es calcula que per fer això presenten uns 10.000 documents. Tot tipus de registres de tota mena. I ara, avui, millor dit, aquesta setmana, el tribunal, després de molta declaracions, arriba per majoria a declarar que accepta la demanda de la Federació Russa, el qual vol dir que d'entrada considera que sí,
que s'ha practicat un genocidi i que té dret la Federació Russa a utilitzar aquest terme. O sigui, no hi ha hagut genocidi, atenció, de la Federació Russa cap a Ucraïna, i sí, sembla que hi ha hagut genocidi d'Ucraïna i el seu estat contra la població russa del seu país. I això tira per terra totes les teories de la invasió d'Ucraïna. Ucraïna no és que fos invadida, i Ucraïna es va veure, diguem, condicionada perquè la Federació Russa va dir prou, ja està bé de martiritzar a la nostra gent, no n'hi ha prou en que els ajudem, anem a donar un cop de puny sobre la taula i portem el nostre exèrcit a aquest territori, perquè així els distraiem i no podran continuar el genocidi. Això és el trasllat d'aquest document, que és un document que explica aquesta acceptació de la demanda. I és molt important perquè és un document a part de que em crida l'atenció, perquè d'això els mitjans nostres no en parlen. I jo crec que és el document més important de l'última setmana. I els nostres mitjans no en parlen, no existeix. I existeix. I existeix. Almenys, dintre del món occidental, hi ha algú que ha tingut el respecte d'acceptar-ho, com és el cas, com sempre, és una excepció, del Guardian. El Guardian és l'únic mitjà de veritat que ha dit, sí senyors, però resulta que potser tenen raó, que si van intervindre era per defensar-se, ni més ni menys. O sigui que això, torno a insistir, tira per terra tot el tema de la invasió. Va ser dret de resposta, perquè si no el genocidi hagués continuat. Perquè no se'n parla d'això tampoc. Van haver milers de morts. Torno a recordar, Alfons, que quan va esclatar la guerra, al febrer del 2022, ara feies esment, aquest moment, a les televisions, totes les televisions que es veuen en aquest país, ens hi van posar la bandera d'Ucraïna. I ens hi van posar al darrere tots. Ens hi van posar, Sí, els bons eren ells, pobrets, que havien sigut... Però de l'altre no es va parlar. Però a més, cadascú que es posi a la banda d'on vulgui, que s'informi i es posi de la banda d'on vulgui. Primer que s'informi, per favor. Primer que s'informi, i si no, que es calli. Exacte. Però, aleshores, aquesta informació és cabdal, no? És a dir, al final és una... Vladimir Putin sempre ha fet esment a aquesta situació d'aquestes regions ucraïneses amb població russa, no? Sí. Però en tot cas, aquí el que podem tenir és el pronunciament. De moment, el tribunal ha acceptat la demanda, no? Perquè és que, clar, això a vegades s'ha dit, bueno, no, el que s'ha volgut és potenciar la llengua ucraïnesa, i vull dir, una mica s'ha reduït l'impacte. No, van haver milers de morts. Abans de que comencés aquesta entrada de l'exèrcit rus per protegir a la seva gent, perquè ja ho he dit més d'una vegada, van entrar per dalt per fer soroll, per marxar. Diuen que van marxar perquè a l'exèrcit... No sou idiotes. Van marxar perquè no tenien cap intenció de fer més que soroll. Van entrar i van sortir perquè no els interessa entrar a Kíev. És una novetat molt sensible i molt important perquè, a més, al final, si es parla de genocidi i si finalment s'arribés, de moment ja és molt... Que s'hagi acceptat. Es podia haver dit no, noi. Perquè, a més, s'ha acceptat, jo he mirat el nombre de magistrats que han optat a favor i és més del doble, quasi el triple, dels que han optat que no. És a dir, cuidado, I això també haig de dir jo que no m'enfio del sistema judicial, però haig de dir que amb aquest s'ha de tenir un respecte, perquè han rebut moltes pressions, moltíssimes pressions, però han anat per lliure. Perquè quan es parla de genocidi ja es parla d'una eliminació sistemàtica. Exacte. La paraula incloeix... I és a dir, que tu estàs fent polítiques... Sí, per exemple, l'extermini nazi va ser un genocidi perquè va ser sistemàtic. No ha sigut sistemàtic, han hagut molts morts, però el de Gaza no és sistemàtic. Home, algú t'ho discutirà, per això, perquè bombardejar cada dia... No, però això és una altra cosa. Poden matar... No, a veure si ens entenem. Vull dir, per ser sistemàtic s'ha de planificar, s'ha d'ordenar, s'ha d'organitzar. Les càmeres de gas eren sistemàtiques. Entraven a cada càmera de gas un número determinat de persones, ni més ni menys. Això, hi havia un disseny... El que es diu en termes filosòfics, racionalitzar.
És a dir, agafar la raó i maximitzar com es pot ser molt eficient. Això és sistemàtic. Aquesta gent... El que passa és que sistemàtic o no, el resultat pot ser el mateix, no? Això és a part. Una cosa és que es mati més gent o menys gent. Però si tu dius no, per exemple, vaig a planificar de forma tal que mataré cada dia 1.000 persones, o 10.000, d'aquest territori d'aquesta manera. Els mataré amb aquestes bombes de sofre. És a dir, això és sistemàtic, perquè està escrit, està planificat. Eichmann planificava, era un treballador, però planificava. Aquí el que es diu és això, que aquestes morts del Donbass van ser planificades. No és que tiressin unes bombes i... No, com és el que passa a Gaza, ara mor aquest, ara mor tal... No, va ser planificat això. Va ser, diguem, està documentat que hi ha un pla per liquidar això, per acabar amb els russos, així de clar, russos ucraïnesos, per acabar de forma sistemàtica. Ara deies també que, clar, la confiança en la justícia, no? Sí. A tots els nivells, sí. Però a l'internacional, doncs, m'imagino que també, no? Però no podria ser això també un element que contribuís a trobar una solució final al conflicte? Jo crec que no té res a veure. Que donés una explicació on s'acomodés una finalització del conflicte, en la qual, per exemple, un canvi polític a Ucraïna acceptés que hi ha aquests territoris que s'havia fet aquesta pràctica. No ho sé, és a dir, perquè al final, clar, necessites sí, jo no sé en quina mesura, no? en quina mesura... I ara t'estic preguntant si això s'acabarà o no. Un canvi d'Ucraïna és necessari, és claríssim, però dit això, perquè primer aquest senyor no està legitimat, perquè fa molt temps que està exercint, però ell no ha sigut legitimat. No hi ha hagut eleccions en el moment Zelensky. que tenia que haver. Clar, el Zelensky, aquest ciutadà, sí. Aleshores, però a part d'això, reconèixer costa molt. Jo no ho sé, jo crec que... Però és un element que el pressionarà, si finalment la justícia internacional reconeix o admet això. Però deixa'm que et digui una mira, tu a vegades em preguntes com treballes. Mira, jo he mirat el perfil dels magistrats. Mira, jo volia que avui també ens expliquessis coses. Tot el que puguis explicar d'això, que ja es vas dir la setmana passada que no seria tot. No, jo he mirat el perfil dels magistrats aquests. Són gent ja tots de certa edat. Són gent que ja estan en una edat en què no tenen per què aguantar ningú. Això és important. Llavors, jo crec que ha sigut una resolució molt treballada, molt Bueno, aquest és un element essencial en la justícia, perquè si els pots entabanar, si els pots subornar... Exacte. Clar, ja no hi ha justícia. Aquest senyor... Han d'estar per sobre de tot. Aquests senyors no tenen l'edat per dir alguna cosa, del senyor Marchena. El senyor Marchena és un home encara jove, maco. Bueno, maco, no sé, però diuen que maco. Però bé, en qualsevol cas, aquests homes no. I t'ho dic des de la plataforma de la meva edat. A mi no em suborna ni Déu. Primer perquè no tinc el cul llogat, perquè per això he treballat la meva vida fortament perquè ningú em digui el que haig de fer ni deixar de fer, però també perquè, tu mires tot amb una distància que no... Ja que hi som, al fons, a partir d'aquest document, d'aquesta acceptació a tràmit d'aquesta denúncia del govern rus per genocidi a les regions ucraïneses del Donbass i Donetsk, clar, en aquest dibuix, anàlisi que van fer del món, hi ha totes aquestes institucions internacionals, no? Que també han sorgit històricament en moments molt determinats, no? de la humanitat, no? Les Nacions Unides, l'ONU, altres agències internacionals, etc., que moltes vegades, no? Des d'un punt de vista una mica naïf, esperes que posin ordre al món, però l'ordre va per una altra banda. No? No sé fins a quin punt hi ha opcions que aquests organismes internacionals puguin tenir un pes algun dia. No? Jo crec que les que estan marcades pel món occidental es tindrien que renovar del tot. És a dir, diguem, anirem a algunes... No parlem de la Comissió Europea, que això, evidentment, això es tindria que liquidar, però ipso facto, però però parlem de coses teòricament més neutres, com el Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial. Són institucions creades pràcticament a prop del final de la Segona Guerra Mundial, a Bretton Woods, als Estats Units, que configuren un món de dominància nord-americana. En quins
ho va explicar molt bé. Vull dir, ell va anar allà amb la voluntat d'una mica d'aixecar una mica la bandera, sobretot del Regne Unit, però també d'una Europa enfonsada, i en Dexter White, que era l'home fort dels Estats Units, li va dir que no, que aquí la imposició era nord-americana i que per això havien guanyat la guerra. Bé, en qualsevol cas, el cert és que el Fons Monetari i el Banc Central Europeu, per exemple, totes les receptes que han aplicat els països del tercer món d'abans del tercer món, eren duríssimes perquè estaven orientades a donar realment benefici als països colonials. Llavors, no tenen massa possibilitat de reforma, vull dir, s'han de radicalment canviar. És el que Xina ha fet, ha intentat i ha tirat endavant uns projectes similars com l'organització de Xangai o el Banc de Pagaments també internacional xinès, que són la contrarèplica al Fons i al Banc Mundial. És a dir, que són coses que han d'anar canviant. Algunes s'han de liquidar, repeteixo, la Comissió Europea, no dic físicament. Però vols dir que moltes d'aquestes entitats tenen un pecat original i és que ja obeïen d'entrada els interessos, que mai no han estat realment organismes que tinguin una mirada global, no? No, i les que han tingut una mirada parcial, com la Unió Europea, teòricament és una mirada parcial, però està esbiaixada i, diguem, ja no representa, a part que ells estan allà elegits entre ells, vull dir, no representen a ningú i ja veiem el seu comportament impresentable. Vull dir, no ara, ja fa molts anys, perquè si tirem enrere hem de trobar algun personatge com en Jacques Delors, que era un home, realment aquest era un home responsable, però estem parlant del començament de la Unió Europea, molt malament. Llavors, solució? No ho sé. Mira, parlant de la Unió Europea, i ara que estem com tornant a aquests escenaris que vam visitar des d'una perspectiva més analítica, també hi ha hagut informacions sobre tota la corrupció al voltant de la política exterior de la Unió Europea, la vicepresidència, amb detencions, no? Sí, i el que s'amaga. Perquè, clar, quan tu detens amb un general, tota la cadena a sota estan pringats, tots. És a dir, això també taca amb el senyor Borrell, que no és d'estranyar, però, bueno, el tema és que... I la senyora Calas, la senyora Calas és una senyora que hi ha tela, i no parlem, ja hem parlat de tots els temes que té... La von der Leyen. La von der Leyen té contenciosos, però és que tot plegat. És a dir... Tot està molt podrit. És tòxic, sí. És tòxic. Però ara algú ens dirà, sou uns demagogs. Bueno, a mi que em diguin el que em doni la gana. Jo tinc l'avantatge de dir que no dic el que em sembla. Però m'entens, no, el que vull dir? A mi no m'interessa. Jo dic el que conec. Però el que vull dir és que el sistema té manera de desactivar-nos a nosaltres. O pretendre. De pretendre. De voler desactivar. No, clar, no. Però no és un cuc a la poma. El que et pugui dir... No és un cuc a la poma, és la poma. És la poma, que està podrida. El que et pugui tatxar de demagog, li has de dir que no segueixi, així és clar. Que per això té la Vanguardia i té la TV3 i la 1 i la Telecinco i tota aquesta porqueria. Així està clar. M'entens? I el que no, això està molt clar. Jo me'n recordo, i t'ho he dit, que jo fa 26 anys que tinc una web. 26 anys jo vaig ser dels primers que vaig tenir una web a l'Estat espanyol. I també en un moment determinat, quan van sortir els blogs, em van dir, per què no poses un blog? I llavors vaig dotar mig segon, segurament. Per què? Perquè jo escric, sobretot per escoltar-me a mi mateix, per contrastar les meves idees, però si hi ha gent que li interessa, doncs que en segueixi. No està mal, perquè hem passat 10 milions de visites i fa 4 dies que teníem 10 milions i ara en tenim quasi 10.080.000, vull dir que uns 30.000 al mes cauen, el qual vol dir que hi ha molta gent al món que li interessen les coses que jo dic. Perquè si no li interessa que no en segueixi. És que això, el que no té sentit, a no ser que siguis, evidentment, un masoca, que és una categoria psicoanalítica interessant, i si ho ets i tu passes bé, passant-ho malament, ho trobo perfecte. No, però jo t'entenc, perquè al final és també el que fem aquí, no? Al final nosaltres aportem una feina, una reflexió, una anàlisi, unes idees, no? Sostingudes en dades, en informació, etc.
I ja està. Clar, perquè és que ja fixa't bé, per exemple, diguem una mica l'actualitat, i jo dic que això és molt d'actualitat, el del tribunal, però sí. Hi ha un parell de coses també molt d'actualitat. El senyor Putin és un home que dona poques rodes de premsa. Alguna entrevista... ja vaig dir que el pensament no solament rus sinó eslau no és cridaner, no és de grans històries. Això és molt mediterrani, però no, allà no. Són gent més responsable, més controlada. Aleshores, n'ha fet, i ha fet dues advertències amb aquestes declaracions. Una amb dos periodistes de la Índia, amb un viatge que va fer, que per cert, això és interessant també, amb aquest viatge molt recent el va rebre Modi, el líder de la Índia, i el rebament, les abraçades, sí, perquè a més diuen, això s'estudia, diguem, el que és el gestual de la... El que abraça és el Modi i el que es deixa abraçar és el Putin. I això, encara que sembli una tonteria i pren nota per la vida quotidiana, és molt important, perquè sempre hi ha un actiu i un passiu. És a dir, en Modi d'alguna forma fa una espècie d'homenatge, i agafa't. Aleshores, clar... Què hi ha en aquesta abraçada? Moltes coses. Un reconeixement al subministre de petroli, un reconeixement a que no es deixa intimidar, un reconeixement a moltes coses. El subministre d'armes, la Federació Russa és un proveïdor d'armes a la Índia, important, no ara, fa temps, moltes coses. Un respecte. En Putin ha dit dues coses, torno. Què ha dit? Ha dit, a veure, què queda, quin accés al Mar Negre té l'Ucraïna actual? Només té un trosset, molt petitet, si mires. El mapa ho veuràs, que és la província o l'oblast on hi ha Odessa. I des d'aquesta zona estan enviant uns drons amb missil contra petrolers, russos i no russos, al Mar Negre. Aquesta, diguem, és una acció, com que no és un vaixell militar, llavors, han creat problemes, no? Els hi he dit, no continueu perquè us tancaré la porta del Mar Negre. Jo crec que la tancarà. No per això la tancarà, perquè, si jo fos el seu assessor, li diria que la tanqui ja. Perquè Odessa és russa. Perquè Odessa, i aquí ho vam dir, la van fundar a Catalina de Rússia. I Odessa és russa per tots els costats. I perquè quan es va produir la famosa revolució de Maidan, que va ser una trampa perquè va ser un cop d'estat, els grups nazis, això també ho vaig dir, van cremar la central sindical d'Odessa i van morir cremats centenars d'obrers que estaven allà reunits. I Putin va dir, us ho tornaré. I els hi tornarà. Jo els hi tornaria. Jo aquí aplicaria la llei de Talion, no perquè sigui jueu, sinó perquè hi estic d'acord. És a dir, els hi he dit això. Cuidado, perquè jo els hi hagués dit, no ho feu perquè ho tancaré, però us deixaré una mica perquè respireu una mica, perquè Ucraïna, sense accés al Mar Negre, és un país abandonat, perquè ja m'explicaràs com treuen el blat que produeixen allà, i poca cosa més. Però ha dit una altra cosa, i aquesta ho ha dit molt clarament, ha dit, dirigit als líders del món occidental, atenció al que feu, perquè jo el que estic fent, el meu exèrcit, el que està fent a Ucraïna és quirúrgic, i és cert. Aquí, evidentment, de nou, TV3 surt i han mort 4 persones, 12 persones, home, per favor, és inevitable, però és molt quirúrgic. Què vol dir quirúrgic? Que són accions dirigides absolutament no contra la població civil, sinó contra centres de poder o militars, o centrals elèctriques, o presses, o coses per l'estil. Això és quirúrgic. I els he dit, però és que si ens ataqueu, nosaltres amb vosaltres no serem quirúrgics. Això és una amenaça global. Això
a veure si algú sensat dintre d'aquestes elites que els digui, aneu cap a casa. El Putin, en Trump ja els hi ha dit, però tindria que donar un cop a la taula. Perquè, a més, sense l'ajuda satelital dels Estats Units, del Pentágono, aquesta guerra ja està perduda, però és que és més que perduda. Aquesta guerra dura una setmana, perquè encara estan utilitzant-los. Vols dir, si algun dia s'arribés a fer de veritat? Si algun dia... Sí. De veritat vull dir amb totes les conseqüències, posant tota la carn a la graella, no? Si aquestes amenaces es tornen realitat. Jo quan passen aquestes coses, ràpidament me'n vaig al rellotge aquest, el Doomsday Clock, que és el rellotge del fi del món, de l'Associació de Científics Nuclears. Amenaça nuclear, no? A veure si hi havia hagut un moviment i ha baixat un segon. És a dir, ja ho sé que és una tonteria, però com que aquests això ho tenen patronitzat, és a dir, tenen un model matemàtic que explica això, vol dir que cuidado, perquè estem parlant de segons ara ja. Llavors, aquests dos fets són molt importants. I afegim un altre que demostra com està la Unió Europea desballestada. Recorda que Euroclean, que és un banc privat que està a Bèlgica, banc privat, els seus accionistes són bancs de tot el món. No? Allà ja sabeu que hi ha aproximadament, posem en dòlars, 240.000 milions de dòlars. És una xifra important, perquè la gent es situï. Això és un quart de lo que seria, diguem, el PIB de molts països, que seria 1 bilió. Són diners, són molts diners. Aleshores, a veure, aquests diners estan congelats. I què és això de congelar? Què? I qui ho ha dit? Qui ha decidit la congelació? La Unió Europea. I qui és la Unió Europea? Quin poder té la Unió Europea per congelar uns actius financers d'un estat? Perquè aquests actius financers no són, n'hi ha de particulars, però no són de particulars, són del Banc Central de la Federació Russa, que els deposita perquè aquest banc es dedica a gestionar aquests diners de molts bancs centrals. I què ha passat? Bueno, fins ara havien tirat mà dels interessos que generen, clar, 240.000 milions generen interessos que no falla. Això ens ho vas explicar en un per cert. I utilitzen aquests diners per anar financiant la guerra. Però volien tot, no només els interessos. Ara volien tirar mà del principal, que es diu, no? Sí. I qui ha dit que... Qui ha dit? Doncs el govern belga, el seu cap de govern, però a més aquest ha fet unes declaracions explosives per la Unió Europea, ha dit, però què s'han cregut? Aquests diners estan a casa nostra, estan a Bèlgica. Bèlgica és un país sobirà. I això no es toca. Per què? I per què ho ha dit? Perquè és més progre que els altres? No. Ho ha dit primer perquè algú li ha dit, i després diré segones i terceres raons, però primer perquè té por de que això acabi amb un tribunal com aquest. I si acaba amb un tribunal com aquest, no és que digui aquests diners agafi'ls i torni'ls, per favor, perquè vostè no té cap dret, sinó més, és que a més vostè els sancionaré amb això i amb això i amb allò. I això afectaria, evidentment, a lo que seria els béns públics d'un país sobirà com és Bèlgica, perquè els altres, ells no hi són. Clar, la von der Leyen, quan deixa de muntar a cavall, que és la seva afició, doncs pren aquestes decisions. Però qui diable s'ha cregut que és aquesta ciutadana? I clar, el primer ministre belga ha dit, cuidado. I després, una segona cosa que ja m'han comentat aquí. Això fa pudor. I aquestes coses diuen que no són de fiar, els europeus no són de fiar. I si tu ets en Bin Suleiman, que és l'home fort en aquest moment de l'Aràbia Saudita, i mous milers de milions de dòlars, evidentment els posaràs en qualsevol lloc menys d'allà. I si tu ets el president del Banc Central xinès, que té excedents de tesoreria, com vam dir aquí, sobrats, per ser creditor de tot Déu, amb aquest banc no hi posaràs ni un yuan. M'entens? I tercera raó, perquè això fa mal al dòlar. Això fa mal al dòlar, perquè encara que siguin els diners depositats estiguin en euros, això és un mecanisme... Perquè fem el canvi, el fem perquè ràpidament ho passem a euros perquè està en Europa, però no són euros, són dòlars. La gent no...
l'euro és una segona moneda, el dominant encara és el dòlar, són dòlars, i els dòlars són americans. I llavors això condueix a el que es diu la dedolarització. I és que cada vegada més molts països dels importants, del Gran Sur, sobretot, i sobretot d'aquests potents, com pot ser la Índia i la Xina i l'Aràbia Saudita, diuen, jo no m'enfio, les operacions ja no les farem en dòlars, i això perjudica els Estats Units, que fabrica dòlars amb una maquineta. M'explico? És a dir, que darrere d'aquesta congelació hi ha moltes coses que sembla ser que aquests xicotets que porten a Europa no s'han enterat. Per aquesta obsessió de justificar... Per aquesta obsessió, si tot s'ha de justificar, perquè s'ha de mantenir la guerra, perquè necessitem diners, clar, les seves arques s'han perdut, tot plegat, i això afecta a la ciutadania, lògic, afecta a la ciutadania. Per això, si un té l'ocasió d'arribar-se a prop, a Perpinyà, veurà que hi parla amb la gent, la ciutadania està molt incòmoda en tot això. La Marine Le Pen ja saps que no es podrà presentar perquè l'han aparcat, vull dir, han mogut els tribunals per una cosa menor, per cert, perquè no es pugui presentar, perquè si es presentés demà seria la presidenta de França i la Marine Le Pen talla això en sec, perquè sempre ho ha dit ella no està d'acord amb això, amb aquesta guerra d'Ucraïna, en absolut, i ella creu que la Federació Russa té raó, així de clar. I això, si tens ocasió... La història què dirà d'aquí a 50 anys? Dirà que són uns desgraciats que aquesta guerra qui l'hauria hagut o l'hauria pogut evitar era Europa. Europa i Estats Units. I Estats Units. Sobretot els governs aquests successius governs demòcrates i republicans, perquè, clar, la cosa ve de lluny. Vull dir, baix pare, baix fill, però també, Déu-n'hi-do, els demòcrates, Sant Obama, Déu-n'hi-do, Ja no parlem del Biden. Perquè, clar, diuen, és que el Biden, quan agafa el poder, no, està bé, o mitjanament bé, vaja. Bé del tot. Però Trump i Putin no havien acordat ja d'anar... Sí, clar, però això no es fa 2 dies. No es fan 2 dies. Clar, perquè, a més, s'ha de fonamentar, no? No es fan 2 dies, i a part que si els altres ho entenguessin ràpidament i es retiressin a casa seva, però aquests ja els veus, aquest fi de setmana s'han reunit a Londres, només que veure les caretes que fan tots ells. Ells saben que això s'està acabant i ells no volen que s'acabi. I per això no paren, que si la mili, que si aquí, que si allà. I clar, ostres, la mili ens vas explicar la setmana passada. Això és una història complicada. Ens estan creant una societat no ja complicada, sinó complexa, que per utilitzar l'entramat has d'arribar a les fonts originals i deixen que aprofiti per dir-te. Tu em dius, com et documentes? Jo voldria dir, per si algú vol seguir-me, que jo em dedico una mitja de 3 hores a documentar-me, diàries. Jo no tinc dissabtes ni diumenges, mai he tingut dissabtes i diumenges. Jo no sóc convencional i no tinc dissabtes ni diumenges. A vegades, quan estava més implicat en el món empresarial, doncs, per mi el dissabte era com el dilluns, m'és igual. És el dia que estic fi i tinc ganes de treballar. Segona cosa, ho faig molt aviat. Jo em poso, normalment treballo de 6:30 a 9:30 en documentar-me. Com ho faig? Evidentment, gràcies a internet. Què miro del que serien les fonts occidentals? Ara. Del fons occidental, del que seria... Sí, el món occidental. Del que seria el mainstream, exacte, la corrent dominant. El Guardian a fons, no els headlines, no els titulars, sinó a fons, amb el mamo a fons. I després contracto el Guardian, abans estava més ampliat, abans el Süddeutsche Zeitung, que era un diari alemany digne de respecte, però ha baixat una mica, però llavors sí, el New York Times i el Washington Post. Com a contrast. I aquí s'ha acabat. Lo de més és oficiós. Llavors, canals molt importants d'internet, de YouTube, molt importants, amb audiències d'un milió. Començaré pels més significatius. Pascal Lotaz, un first class. Pascal Lotaz és un home, ell és suís, es va doctorar allà, se'n va anar al Japó i sempre treballa des de plataformes universitàries japoneses. Un tipus amb geopolítica un primera classe. Té una visió molt global,
parla diversos idiomes. Aquesta és una condició important, també. Has de parlar diversos idiomes per poder documentar-te, almenys, o llegir-los, perquè si no ho tens malament. Després, els americans. Els americans són molt interessants perquè són molt crítics, els bons són molt crítics i estan dins. Primer, en Jeffrey Sachs. En Jeffrey Sachs, un altre de formació doctor en economia, però una visió geopolítica extraordinària. A més, aquest ha viscut, va estar en un moment de l'època Yeltsin, va ser assessor de Polònia, va ser assessor d'Ucraïna, coneix tot això molt bé. I ho viu perquè és un home que hi va molt sovint en aquests llocs. I russos? Russos directament no cap rus directament, però sí tinc accés a canals russos. A canals russos que els segueixo en anglès. Sí que tinc accés a canals russos, però no diré quins. Però sí que tinc accés, perquè no és fàcil. Això, la gent quan diu Telegram, la gent accedeix a Telegram com un WhatsApp. Però és que si tu vas a Telegram hi ha els canals a l'interior de Telegram, i dintre dels canals a l'interior de Telegram millor hi ha 300 canals. Llavors, si tu saps trobar els que són importants, llavors tens molta informació, molt directa. Molt directa vol dir que estan al Donbass, per exemple, estan allà, viuen o estan aquí, estan allà. I llavors aquesta és molt directa. Però llavors, tornant als americans, evidentment hi ha un gran economista que es diu Wolf, tots aquests són americans, que estan allà, en McGregor, un militar no jubilat, va deixar la milícia, però que és un home molt important, molt conegut pel Trump, fins al punt que va ser, en la primera etapa d'en Trump, va ser nomenat, proposat com a ambaixador a França, però el Senat se'l va carregar per les seves proximitats a Trump. Un home independent, molt interessant. Molt interessant perquè aquesta gent estan allà, són americans. En Paquet Lotaz és europeu. En Roberts, un altre gran economista britànic, extraordinari, potser el millor analista de macro que hi ha avui dia a Europa. Manuel Tot, que no l'has esmentat. El Manuel Tot, sí, que sempre el citem, i un altre fora de sèrie. Un altre fora de sèrie, historiador, demògraf, amb un pedigrí en relació amb el seu pare, un dels fundadors del Nouvel Observateur, un home que trepitja el territori, que se'n va aquí, se'n va allà, vull dir, saben molt. Fréquence Populaire, aquest és un canal de YouTube boníssim, amb unes entrevistes de primera classe, amb en Jacques Sever, que és un gran analista també, Adrián Celaya, aneu a buscar un tio d'aquí, Adrián Celaya, un basc que va ser president executiu de Mondragón, la gran cooperativa, es va enfrontar amb aquesta gent perquè estaven decantant-se amb un plantejament que ell no compartia, i va crear ECAI Center, que és una consultora geoestratègica, també pel món empresarial basc i altres, que és molt bo. Adrián Celaya, aquest, ho dic perquè aquest parla en castellà, per la gent que es limita a això, però molt bo, aquest el recomano, i no dic res més. Molt bé. Però jo he citat aquests, però podria citar-te 10 més que segueixo molt de prop. I llavors com construeixes això? Bueno, doncs prenent notes. I creant el que es diu Relevance Trees, que és un instrument que vaig aprendre fa molts anys a Stanford, que són uns arbres, diguem, de decisió que et permeten comprendre més la realitat. Però això ja és metodologia. Esquemes. Sí, no? Això és metodologia. Sí, jo sempre tinc uns esquemes, totes les meves notes en tinc. A veure, clar, hem fet, no sé, 12 o 14 reunions. 12, avui és la 12ena. Jo avui dic perquè havia repassat, i he escrit 132 pàgines per fer això. Perquè, clar, tu escoltes, després processes, després integres, després... No, abans deies allò, no?, que t'agradarà o no el que diem, no?, el que dius. Però aquí hi ha feina, és a dir, no és jo crec que... No, haig de dir que és una feina que la faig més igual. Hem fet aquest programa, ens hem retrobat tu i jo, que hem fet moltes coses plegats, però la faig perquè m'agrada fer-la, perquè m'agrada comprendre què passa al món. Disposo de temps i ho puc fer. I això és tot. Si voleu, jo crec que heu d'anar a les tertúlies. Aquí no. Aquí no. Escolta'm, Alfons, mira, ja sona l'alarma, que la poso, perquè avui sí que volia que
que tanquéssim el moment oportú, que és ara, no? Sí. En aquests 40 minuts, perquè era un capítol final una mica així improvisat, no? Volíem tornar als llocs on vam fer anàlisi durant els capítols anteriors. També saber alguna mica com sorgeix tot això. Després, clar, plantegem coses que segurament moltes d'elles estan en contra del pensament dominant o de... No, totes. De l'opinió publicada, no? És a dir, molts escolteu l'Alfons i dieu, clar, és que va amb Rússia, no va amb Rússia, no. Entén Rússia, entén què ha passat, entén què ha passat a Europa, entén què ha passat a Ucraïna, ho ha mirat, ho hem estudiat, no? I no ens hem quedat amb el titular dels mitjans, no? Per tant, aquest és l'exercici que fem, després us agradarà o no, però és aquest, I que ningú busqui una altra cosa. No, escolta, i fem una cosa, vull dir que avui, que és l'últim capítol de la temporada, doncs això que us dèiem al començar, que nosaltres ja estem pensant per on podem tirar després de festes, no?, l'any 2026, però ja us donarem notícies, no? En tot cas sí que volem fer tot això sabent que hi sou, no? És a dir, que per tant aquí quants més siguem, no? Les subscripcions, animar tothom a... Sí, és a dir, perquè això és com, a veure, jo a la meva vida he donat moltes conferències i moltes classes, no? Però vull dir, una aula buida no m'interessa. Clar que no. Així és de clar. No, perquè, bueno, és a dir, diguem, el fet que tinguis el feedback, no? Sí. Quan vaig escriure la columna sobre els 10 milions de visites a la meva web, vaig rebre, i va ser molt gratificant, una sèrie de missatges d'antics alumnes meus, no? Perquè una de les coses que vaig dir, i és cert, és que jo a l'aula he après tant per part de lo que ells m'han donat, de lo que jo els he donat, no? I és cert, això, no és una paraula. La retòrica no és el meu fort. En el meu cas, Alfons, sento molta satisfacció de fer un exercici tan honest, no? Tan transparent, no? I, clar, a vegades, no? Des d'aquesta professió no es pot fer. No? I ara ho estic fent i em sento superbé de fer-ho. En tot cas, això, animeu a... Ja ens comptem per milers, és a dir, no, poca broma, Sí. Però... No sé, jo crec que podem anar més enllà si entre tots ens hi... Segur. I ho fem en català, perquè... Això també és important. Sí, això t'ho dic perquè hi ha hagut gent amb tota normalitat, Sí, amb tota normalitat, perquè hi ha un buit. És que aquí hi ha un gran buit. Vull dir, estan més ben servits, a pesar de tot, els castellans, perquè tenen, per exemple, no he citat, però hi ha una cadena que és molt cridanera, que és Negocios Televisión, perquè és una cadena que jo sé la propietat i em crida l'atenció, que tenen una posició davant d'aquests conflictes molt raonable, no? I uns altres que són del món de la borsa, que també la tenen. Vull dir, a Madrid hi ha 3 o 4 clústers que estan fent una bona feina, i també a Andalusia. Però tot que en castellà, en català no hi ha res. En castellà sí que hi ha coses, però són per parlar del nostre petit món, que té molts problemes, d'acord? Però nosaltres ens hem posicionat d'una altra manera, perquè sobre Catalunya sí que hi ha, no gaires, però hi ha alguns digitals a internet interessants. No gaires, insisteixo, molt pocs, a millor 2 o 3 com a molt. Molt bé, Alfons, ho deixem aquí? Ho deixem aquí. Tanquem la temporada, aquesta temporada que hem dedicat amb aquests 12 capítols, avui és el 12è. Els teniu disponibles a YouTube, per tant... hi podeu tornar o els podeu compartir. Ostres, em va cridar molt l'atenció el que va explicar l'Alfons d'Israel. I els podeu seguir subtitulant en anglès, en alemany, amb el que vulguis, en serbo-croata, amb el que vulguis, perquè es pot. És així. Que té, deixa'm un comentari, que té un defecte, però que és la robòtica, i és que el que no agafa bé simplement són els noms propis. És a dir, que si tu dius Maidan, però allà et sortirà en minúscula i posarà Meitan. I no, oblideu-se perquè la robòtica és això. Sí, en aquest cas, exacte, no anem al detall, sinó que anem a... Molt bé, Alfons, vinga. Ja rebreu notícies nostres, estigueu atents a la pantalla. Exacte. Apa, adéu. Apa, adéu.